Molt bona tarda. Molt bona tarda a tots. Soc Xavier Llinares, el director territorial del BBVA aquí a Catalunya. Encantat d'obrir les portes de la nostra seu, la nostra casa, aquí a Barcelona, la casa de tots, quan vulgueu aquí doncs, poder celebrar aquest acte. I encantat també una altra vegada de col·laborar amb el periòdico i molt agraïts de poder organitzar aquest acte d'aquí, d'avui, junt a ells, i també, doncs, per supost, de tindre l'oportunitat de comptar avui amb la nostra ponent, amb Eva Millet, periodista i escriptora, amb la que tindrem l'oportunitat de poder parlar d'educació en la seva experiència amb educació i de parlar un tema tan important com és l'ansietat. I després entraré una miqueta més sobre el tema amb el que parlarem aquesta tarda. Doncs i moltes gràcies per acompanyar-nos i per assistir a aquesta xerrada i espero que sigui força agradable i sobretot molt profitosa per a tots. Segur que per a mi ho serà, perquè ja m'hi veig reflexat totalment quan llegeix aquest títol. I de fet li deia a la meva dona, mira, tu que sempre es queixes que jo estic poc a casa i a més nens, no, doncs aplica't i ensenya perquè ja es vendrà bé, perquè quan hi ets ho fas sempre. Per tant, doncs segur, Eva, que tots aprendrem moltíssim avui. I us volia parlar doncs, de BBVA i del nostre compromís en l'educació. Compromís en l'educació perquè estem plenament conscienciats que l'educació és un factor importantíssim amb la nostra societat. Nosaltres tenim un compromís en crear oportunitats per a tota la societat, per a les famílies en concret, per als jovents, per a la societat, i creiem que estem en un moment de canvis importantíssim i que l'educació és precisament un factor que ens ajuda i que ajuda de manera clau a aprendre les noves habilitats i competències que fan falta per als grans reptes a què ens enfrontem avui en dia i que són totalment diferents aquestes competències i habilitats a les que ens feien falta en el passat. Per tant, doncs, és una aposta claríssima i en creiem doncs, que és el gran factor i gran motor a la nostra societat. Sense anar més enllà, doncs, la tecnologia, tot el que suposo, tots els canvis que ens genera, que ens aporta a nosaltres mateixos com a entitat financera. Ara veníem de comentar una mica, estàvem comentant aquí, tot plegat de reptes de futur per a nosaltres com a entitat financera, com la tecnologia ens ha canviat absolutament la vida. I també l'educació ha canviat i té que canviar encara més. I per tant, doncs, bueno, aquesta és una aposta claríssima, aposta que fa ja més de 10 anys que al BBVA estem fent coses amb educació. En dues línies generals. En una primera línia, que ha estat l'educació financera, que ha estat i està l'educació financera, en la que hem treballat amb un programa molt important per a nosaltres, que ha sigut Valors de Futur. En Valors de Futur, a l'Estat han participat més de 7 milions d'alumnes han participat en aquest programa i aquí en concret a Catalunya doncs hem tingut l'oportunitat amb l'acumulat d'aquests anys que hem treballat Valors de Futur de donar educació financera a més d'1.300.000 alumnes. Aquesta és una part i també participem en un programa d'educació financera organitzat per la Generalitat en la que som una de les entitats financeres col·laboradores, però també doncs, aquí crec que hi ha un fet molt significatiu doncs, perquè també conegueu la implicació personal dels nostres empleats. Som l'entitat que té més col·laboradors amb més de 200 persones de BBVA que participen al programa, als programes financers de FEC de la Generalitat i per tant doncs, és un orgull doncs, el veure que la nostra gent a més està plenament conscienciada i enganxada en aquest sentit. Aquesta és una línia i l'altra línia que hem engegat fa menys temps, però la veritat que hem engegat i que estem molt satisfets dels resultats que va donant és Aprendiendo Juntos. I aquesta sessió d'aquesta tarda s'emmarca dins d'Aprendiendo Juntos, en el que volem anar, com deia abans, més enllà, més pensant en les habilitats i en les capacitats que són necessàries per a poder afrontar els reptes d'aquest segle XXI. I anar més enllà de l'educació financera i parlar de l'educació en general. I això ho podem fer gràcies a persones transformadores que col·laboren amb nosaltres en aquesta línia.
I amb aquesta línia, doncs, bueno, com a persona transformadora, tenim avui la sort de tindre a l'Eva Millet, doncs, que ens ajudarà a reflexionar tots plegats i a parlar, com deia abans i com anunciava al principi, d'un tema molt important que és l'ansietat i que és una de les patologies més habituals que ens afecta des d'infants, jovents i mares i pares completament. I per tant, i ens ajudarà doncs, a reflexionar i aprendre doncs, eines, a tindre eines, en el nostre cas, com a pares, m'incloeixo jo, doncs, quan ens hi puguem trobar amb un episodi d'ansietat o de por amb els nostres nens, què hi passa, i que si puguem ajudar. I la Eva, que és periodista i escriptora, com he dit, doncs, ha escrit diversos llibres i articles sobre hiperpaternitat, i aquesta sobreactuació que a vegades fem i en la que, doncs, bueno, sobreprotecció, que en la que tenim que aprendre molt, com he dit ja, jo el primer. I per tant, doncs, gràcies, Eva, i gràcies també a l'Olga, que és la periodista, Olga Pereda, que és la periodista especialista en educació, que està a la redacció de Madrid. Hola, gràcies també per estar amb nosaltres. Que, doncs, com ho organitzarem? Doncs, primer, la Eva farà una presentació, una xerrada, després haurà un col·loqui entre les dues amb el qual doncs, continuarem amb preguntes i també respondran a les preguntes que puguen tenir. Doncs, bueno, el que vull que tinguin clar és doncs, que en BBVA apostem per l'educació, considerem que és un factor clau i importantíssim i que en aquests moments doncs, n'hi ha que fer coses diferents perquè les habilitats i les capacitats que necessitem per afrontar els reptes de futur són altres i per tant doncs, ho tenim que fer i volem contribuir amb la nostra part amb, comptant doncs, amb aquests experts i persones, com he dit, transformadores que siguin capaços de fer-nos reflexionar sobre com poder aprofitar totes les oportunitats que n'hi ha per endavant. Doncs moltes gràcies i ja us deixo amb l'Eva. Gràcies, Eva. Ostres, hola, bona tarda a tothom. Primer de tot volia donar les gràcies al BBVA per convidar-me a estar aquí en aquesta seu, que la veritat és una joia, és preciosa. Al periòdico Aprendemos Juntos i també a la Olga, que després farà de moderadora, no? Però sobretot a tots vosaltres per venir-me a escoltar aquesta tarda. Jo començo a tutejar-vos perquè sempre començo de vostè i acabo de tu, o sigui, ja vaig directament amb el tuteig. I bueno, bàsicament, com us ha dit el Xavier, soc periodista fa més de 20 anys, però des del 2016 m'he convertit en escriptora perquè he publicat Hiperpaternidad, del modelo mueble al modelo altar, i Hiperniños, hijos perfectos o hipohijos. Són dos llibres on analitzo el fenomen dels hiperpares, una tipologia de progenitors que cada vegada és més habitual en el primer món, on, curiosament, en un gir social, els nostres fills s'han convertit en un signe d'estatus, en un reflex del que som nosaltres. No? Com diu Cal Honoré, que és un escriptor canadenc, un dels precursors del moviment Slow, avui en dia hem de tenir la casa perfecta, les vacances perfectes, el cotxe perfecte, les dents perfectes i el fill perfecte. No? O sigui, el nostre fill ha de ser... bueno, hi ha una periodista americana que diu que és gairebé com portar un bolso d'Hermès, no? Portar un nen així estupendo. I per tal d'aconseguir aquest fill perfecte, s'estan invertint molts mitjans tant econòmics com d'esforç dels pares i de les mares. Per això jo parlo d'hiperpaternitat. I quan parlo també de paternitat, ho vull dir en el sentit inclusiu del terme, pares i mares, perquè si no la xerrada duraria el doble, no? O sigui, cada vegada hiperpares i hipermares. Aquesta inversió de recursos ingents fa que aquest estil de criança sigui un fenomen de classes mitjanes i altes, que són les que es poden permetre de moment criar els fills d'aquesta manera. També la hiperpaternitat no deixa de ser un reflex del moment de polarització que estem vivint a la nostra societat, on la classe mitjana, on el sentit comú
s'està una mica esvaint i estem cada vegada amb gent més rica i gent més pobra, no? O sigui, una mica s'està reduint aquesta classe mitja que ens sustenta com a societat. I això jo detecto que està passant amb els nens, amb les criances. D'una banda, cada vegada hi ha més nens desemparats, desprotegits, que viuen en la pobresa o en el llindar de la pobresa. Segons Save the Children a Catalunya, el 2018, el 27,7% dels infants vivien en pobresa o llindar de la pobresa. I d'una altra banda tenim els hipernens, cada vegada més nens hiperprotegits, hipersupervisats, hiperregalats, hiperviatjats, hiperestimulats i en moltes ocasions hiperconsentits. Jo m'he dedicat, per casualitats de la vida, a aquest segon grup de nens i moltes vegades em pregunten, però bueno, els hipernens no són els nens mimats de tota la vida? I jo contesto, a veure, en certa manera sí, però hi ha bastantes diferències. Hi ha un factor clau en aquesta diferència i és que en la hiperpaternitat està l'ansietat. L'ansietat és un ingredient que té una presència brutal. D'una banda, l'ansietat dels pares perquè aquest nen arribi, perquè aquest nen triomfi, perquè aquest nen sigui el que jo vull que sigui i tingui èxit, no? Aquesta paraula, l'èxit, l'èxit. I d'una altra banda, l'ansietat dels fills, perquè saben que tenen, hi ha grans expectatives posades a sobre d'ells i han de complir-les, no? I aleshores, bueno, l'ansietat seria com una mica l'ingredient que està dins d'aquesta hiperpaternitat i a la que jo li he dedicat el meu tercer llibre, no? Que en certa manera, sense jo voler-lo, tanca una trilogia sobre aquesta criança. L'ansietat, segons l'Organització Mundial de la Salut, és el trastorn mental més comú entre els nens i els adolescents i continua i es cultiva molt bé dins d'aquest estil d'hiperpaternitat. Un estil, per cert, que com tantes altres coses, i si no em direu el Black Friday d'on surt, o el Halloween o les festes de graduació que ara es fan aquí a tota Catalunya, ens ve dels Estats Units. Als Estats Units fa anys ja que es parla dels hyperparents i dels hyperchildren i de fet hi ha bastant bibliografia sobre aquest tema i es parla molt als principals mitjans de comunicació. Jo em vaig començar a interessar pel mateix quan em vaig convertir en mare, jo tinc dos fills adolescents ja, i detectava unes coses en el meu entorn que jo diu, bueno, però què passa? No? O sigui, em sorprenia molt els que se'ns estava exigint als pares per criar els fills. I com sempre dic que no sóc corresponsal de guerra, però sóc una mica corresponsal del que jo veig, com a periodista, doncs vaig començar a publicar articles al magazine i aquests articles es van acabar convertint en un llibre, que és el que m'ha portat aquí. Jo sempre dic al públic que jo sóc una mica conferenciante por accidente. L'última cosa que m'esperava és acabar donant xerrades sobre el tema, però la veritat és que el tema està i interessa molt. Doncs, en què consisteix aquesta hiperpaternitat i hiperpaternitat i quina relació té amb l'ansietat? Bueno, és un model amb moltes derivades, bastant complexa, però té unes característiques clares. La primera és que és una criança basada en una atenció excessiva als fills. Jo en cap moment estic dient que s'hagin de desatendre els fills, però el que estic dient és que hi ha se'ls fa massa cas. No? És una criança gairebé obsessiva, on els infants són el Lluís XIV, el Rosolei de la família, i els pares giren al seu voltant gairebé rendint-li pleitesia. No? De fet, hi ha una antropòloga americana que es diu Meredith Small, que diu que hem passat del culte als avantpassats al culte als als descendents. Ara, no sé si això jo crec que es pot reflectir molt bé en els aparadors de les cases. Jo no sé si us en recordeu, però abans tenien fotos dels avis, dels rebesavis, de les tietes,
de los ancestros, ¿no? Bueno, ahora no queda ni un avantpassat. Ahora todos son los nens, la nena, la ecografía, los dibujos de los nens, cual Museo del Prado, para toda la casa. O sigui, realmente es un culto a la criatura. Los nens creixen sabent que son los reyes de la casa, que todo es fa per ells y que a todos se les pregunta. Això és una, aquestes constants preguntes també és una característica clara d'aquest model, no? Jo tot això ho he sentit, no? Aquest model paidocèntric en el que el nen, doncs, com li podem dir al nen a quina hora s'ha d'anar a dormir, no? L'hem de respectar, ell decideix, doncs preguntem-li, no? Aleshores, darrere també hi ha aquesta idea de la família com a assemblea, que tots decidim i amb aquestes idees s'estan fent-li preguntes als nens des de molt, molt petits que, francament, no estan capacitats per respondre. Els nens de 3 anys no saben què volen per sopar i ni tampoc si han de prendre un dalsi. No? Jo això ho he sentit. Un nen que li va dir a la seva mare, no, em fa mal al cap, i la mare li diu, què vols un dalsi? El nen no sap ni quina dosi necessita ni quants dies s'ha de prendre el dalsi, no? Però bueno, això està passant perquè bueno, som una assemblea i es fa de bona fe, però en el fons el que estàs fent és posar el nen en un mar de dubtes, perquè un nen tan petit no ha de decidir doncs, quan li toca anar a dormir, repeteixo, sopar o a quina escola ha d'anar. Això és la feina dels pares responsables que hem decidit tenir-los. Una altra característica, també feta amb la millor de les intencions. Avui els pares se'ns està fent creure que per ser bons pares hem de resoldre sistemàticament qualsevol petit problema o entrebanc de la vida dels nostres fills. Coses que a més podrien resoldre per si sols. De portar-los la motxilla, que és un gest universal, fins i tot la Melania Trump li porta la motxilla al Barron, a fer coses potser que tenen més impacte, com són els deures. Avui en dia s'ha normalitzat fer els deures amb els fills. Arriben els fills a casa i em poso amb tu a fer els deures. No? Fins i tot els polítics en campanya electoral diuen no, jo quan estic a casa faig els deures amb les nenes o amb els nens. Bueno, no només s'estan fent, sinó que s'estan fent pels nens. No? Però bueno, això ja seria un altre tema. I què passa? Que els deures són una de les primeres responsabilitats dels nostres fills. I si tu sistemàticament et poses a fer els deures amb ells, el que els estàs dient és que tu sense mi no pots fer els deures. O sigui que li estàs arrebatant l'adquisició de l'autonomia i el poder completar una de les seves responsabilitats. No? Hi ha molts més exemples, però jo crec que aquest dels deures és molt interessant perquè precisament els deures són això, les obligacions dels nostres fills. Sobreprotecció, també una altra. Se'ns ha fet creure que perquè ser bons pares hem d'actuar amb el rol de pares guardaespatlles. No? I avui en dia, realment, els nens s'han convertit en una mena d'éssers intocables als quals ningú, i molt menys els mestres, els professors, els monitors, els familiars, aquells familiars que a vegades es deien coses, es ficaven en la teva educació, ningú els hi pot dir res. Els nens són actualment intocables. I no sols això, sinó també que estan constantment justificats en aquest model. El nen o la nena mai s'equivoquen. Són tan perfectes i tan especials que si fan alguna cosa malament sempre és degut a un factor extern. No? Doncs mira, s'ha creuat, és molt sensible, té un mal dia, etc. etc. Jo totes aquestes frases les he sentit, però a mi hi ha una que em crida molt l'atenció, que és, bueno, el nen és insuportable, dona patades, escupeix, perquè ara escupeixen els nens, es porta fatal, i tu et quedes mirant al pare o a la mare, com, bueno, què passa, no? I et diuen, no, mira, és que el meu fill té una baixa tolerància a la frustració. Com si la baixa tolerància a la frustració fos una malaltia crònica incurable davant de la qual no es pot fer res. No? D'aquest tema parlarem més endavant, però la frustració, la baixa tolerància es pot entrenar i de fet funciona bastant bé tenir una certa tolerància perquè si no la vida es fa insuportable. Afecta,
Afortunadament, la demostració d'afecte cap als fills, especialment per part dels pares, dels homes, ha deixat de ser un tabú. No? Ara cada vegada és més normal donar petons, dir t'estimo, abraçades, etc. A més, aquestes demostracions es donen en les famílies hiper, en les famílies estàndard, o sigui, és una cosa que positiva en les criances actuals. El que passa que la hiperpaternitat, en contraposició a aquest efecte tan expansiu, hi ha un rebuig a una eina tan fonamental a la criança com són els límits. Els límits avui en dia estan completament passats de moda. Es veuen gairebé com una agressió a l'infant, no? O sigui, li dius no i és com que ja l'has traumat, no? I és veritat que sovint la hiperpaternitat conviu amb la permissivitat. Això, una de les arrels és la confusió brutal que hi ha avui entre el que és autoritat i autoritarisme. No? O sigui, hi ha un lío que, bueno, que com tot és autoritarisme, doncs no diguem mai que no. Però jo us puc dir una cosa, jo porto més de 15 anys escrivint sobre temes de criança i els límits sempre surten. Són l'eina màgica per garantir una bona criança. Amb l'amor, amb l'afecte, els límits són a l'altre 50%. No? O sigui que jo no deixo d'insistir que encara que us donin, a molts pares donin por perquè serem uns feixistes o uns dictadors, no. Els límits ben posats són una gran inversió per quan els nens fan 1,90 m i li dius que no pot arribar a les 6 del dematí. No? O sigui que no ens donin por els límits. Una altra característica claríssima. L'hiperpaternitat estima la precocitat i la hiperactivitat. Avui en dia els nostres nens estan fent cada vegada més coses i cada vegada més aviat. Aquesta precocitat, aquesta moda de l'estimulació temprana i de que el nen el posem a fer xinès en un any, té molt a veure amb una sèrie de neuromites educatius que circulen per, sobretot els nous pares. És horrible, són horribles. Que ens posen, no, és que, bueno, que ens posen molts nerviosos i que ens omplen d'ansietat. No? Encara ens donen més ansietat de l'ansietat dels pares primerencs. Entre aquests neuromites destaco dos. El de 0 a 3, de 0 a 3 és quan el cervell va més ràpid. A partir dels 3 anys ja va més a poc i si no el poses ja a fer xinès, futbol, el que sigui, no tindràs el pequeño Messi, el pequeño Mozart i el que sigui. No? Això causa molta ansietat. Com també el mite de que utilitzem només el 10% del cervell. Ostres! Imagina't que aconsegueixo que el meu fill utilitzi el 15, no? O sigui, em surt aquest pequeño genio, que segons el Glenn Doman, i en tot nen, no? A veure, els mites aquests no són certs. Hi ha un llibre meravellós del Francisco Mora Teruel que els derrumba amb una precisió fantàstica, però bàsicament el cervell continua a fer connexions, continua creixent, continua funcionant, de fet no madura fins als 25-28 anys, I no passa res perquè el teu nen a l'any no comenci a estudiar anglès, segur que pot aprendre anglès més endavant sense cap problema. I també el cervell, utilitzem tot el cervell al 100%. El que passa que hi ha gent més intel·ligent i gent menys intel·ligent, però això que només utilitzem una part no és certa. No? Com tampoc és cert que si poses Mozart al nen des de petit serà més intel·ligent. No farà més connexions. Ja sé que s'han fet molts diners amb el baby Mozart, però el baby Mozart no serveix perquè el teu fill tingui més connexions cerebrals. No? Però bueno, hi ha una indústria molt important i s'estan fent cada vegada coses més abans de temps. I també s'estan fent cada vegada més coses. Jo dic que els nens avui en dia tenen agendes de ministre, no paren, literalment, i cada vegada més. No tenen tardes lliures. I és un neguit que a més els hi produeix, ells són molt conscients, però bueno, estan ficats en aquesta roda. No? A veure, no em malinterpreteu, les extraescolars estan molt bé, ens ajuden a conciliar, però hi ha un abús. Hi ha un abús extraescolar. Els nens tenen dret a estar més tranquils i sobretot tenen dret a jugar, que és una de les conseqüències
per mi la gairebé més greu d'aquesta hiperpaternitat. Els nens avui en dia estan jugant cada vegada més. El tercer món perquè treballen i el primer món perquè estan amb aquestes agendes de ministre, no? I bueno, jugar, sempre insisteixo, és la millor extraescolar que poden fer els nostres fills. No només és un dret reconegut per les Nacions Unides, sinó que a més és una bomba. Vaja, si s'hagués de pagar l'extraescolar de joc, costaria molts diners, no? Perquè, entre altres coses, entrenes l'autocontrol, la creativitat, el treball en equip, que és aquesta pregunta que et fan sempre quan tens una entrevista de feina, la tolerància a la frustració. Però els nostres nens avui estan jugant cada vegada menys o estan jugant super supervisats. A mi em va passar aquesta foto una empresa de jocs de carrer i no em digueu que si vosaltres us envien a aquest parc us n'aneu corrents, perquè és com... Això és Anglaterra. A veure, no deixo d'insistir, els nens han de jugar i quan estem amb ells al parc no estem perdent el temps, sinó que els estem donant una oportunitat perquè es desenvolupin com a persones i com a nens, perquè el joc és la seva forma de vida. I també els nens han de tenir temps per parar, de tant en tant. Jo no sé si us heu fixat, però avui en dia el no tenir temps entre els adults s'ha convertit en un signe d'estatus. Si tu dius una tarda, jo aquesta tarda la tinc lliure, se'l queda mirant una mica com si fossis un fracassat, no? Perquè avui en dia has d'anar de cul, de bòlit, de cap, no puc, cap amunt i cap avall. I aquesta hiperestimulació dels adults, que és un signe d'estatus, repeteixo, l'estem passant als nens. I els nostres nens no tenen temps de parar. I no tenen temps de fer una pràctica que, encara que sembli molt negativa, és molt important per tots, que és avorrir-se. L'avorriment és important. És important perquè moltes vegades de l'avorriment surt la famosa creativitat, no? Tots desitgem nens molt creatius, però és que no els estem donant el temps de ser creatius. I a vegades la creativitat surt de quan no tens res a fer, doncs mira, et poses a dibuixar, a pintar, a jugar, a escriure, a cuinar, o sigui, a tot això sempre quan no hi hagi pantalles, clar. Jo detecto que hi ha una reivindicació de l'avorriment i de fet el Fòrum Econòmic Mundial, que són gent que crec que són bastant poc avorrits, va llançar fa un parell d'anys aquesta campanya que literalment deia: vols ser un bon pare? Doncs deixa que els teus fills s'avorreixin. No ens doni por avorrir-nos de tant en tant. Perquè aquestes presses constants generen un elevat estrès familiar, que és una altra de les conseqüències d'aquest model d'hiperpaternitat. Un estrès que a més està de nord a sud, d'est a oest, i que a més pateixen especialment les dones. Les mares encara som les que portem la tendència familiar i hi ha estudis sociològics que comproven que les mares que viuen aquesta criança tan estressant són més infelices quan passen temps amb els seus fills. I també als fills aquest estrès els hi crea moltes dosis d'ansietat, perquè si a nosaltres aquest anar i tornar ja ens costa de gestionar, als nens petits encara els hi costa més. Una altra conseqüència de la hiperpaternitat: la baixa tolerància a la frustració. A veure, aquesta és una característica cada vegada més palpable entre les noves generacions i jo no puc deixar de fer-ne un toc d'atenció. A veure, la frustració és un sentiment normal i quotidià, però l'hem d'aprendre a gestionar. Perquè si no aprenem a gestionar la frustració, jo no sé, algú de vosaltres no ha viscut cap frustració a la vida? És que és com impossible, no? La vida està plena de petites i grans frustracions, no? Si no sabem gestionar-la, la vida és insuportable o ens converteix en persones insuportables que arriben a l'edat adulta i encara no saben gestionar bé la frustració, com ara el senyor Donald Trump, no? Hem d'ensenyar-los als nostres fills, no ens ha de donar por que s'equivoquin i que ho tornin a fer,
que es caiguin i que es posin ells de peu. I hem de deixar-los que es frustrin, perquè si no els deixem que es frustrin, bueno, pues poden acabar com ell, no? Jo entenc que quan ell era petitó era moníssim, no? I clar, ai, que és tan mono, com li puc dir que no a aquest nen tan mono, amb aquests ulls tan blaus i amb aquest cabell tan ros, no? Però bueno, no ens doni por que els nostres fills experimentin aquesta sensació. No es tracta de crear gent masoquista ni tampoc de llançar-los per les laderes com feien els espartans, però sí donar-los una certa resiliència, que és una habilitat superimportant per la vida que ens ve. Com també és important recordar que aquesta sobreprotecció, que és una de les característiques d'aquesta criança, en el fons el que està fent és desprotegir els nostres fills. Jo parlo molt amb mestres, amb gent del lleure, del món de l'esport, etc. I em diuen que realment avui en dia hi ha una epidèmia de pors entre els més petits, perquè els pares no els estan deixant gestionar la por. En part perquè hi ha molta por dels pares que els nens tinguin por, no? Jo dic que allò que no es traumi, que no es traumi, és una mica el mantra dels pares del segle XXI, no? Sobretot que no es traumi, no? Però qualsevol cosa els hi pot traumar. A veure, la por és una emoció que ens ve de sèrie, com l'ansietat, però si no es gestiona, si no s'enfronta, es converteix, corre el perill de convertir-se en fòbies i en trastorns d'ansietat en l'adolescència. Això ja està passant. Si tu no deixes que el teu fill conegui la por, acabarà sent una persona molt ansiosa, perquè no hi ha cosa que et doni més ansietat que el no saber què és la por, no? És com una pescadilla que se mueve la cola, no em surt l'expressió en castellà. L'ansietat adolescent és una realitat. Als Estats Units, que sempre ens porten avantatge, ja es parla d'un 62% d'estudiants de secundària amb episodis d'ansietat extrema. Però a Espanya, que jo pensava que anàvem una mica més endarrerits, a l'estudi de 2018 del Plan Nacional sobre les Drogues va detectar que un de cada sis adolescents espanyols el 2018 havia pres ansiolítics tranquil·litzants, con o sense recepta. Els ansiolítics són els derivats de les benzodiazepines, són el diazepam, el transilium, etc. I no només això, sinó que els ansiolítics s'havien convertit en la primera droga d'ús, en la droga de debut per davant de l'alcohol i del tabac. O sigui que als 13,7 anys els nens i nenes espanyols estan prenent de tant en tant un diazepam per tranquil·litzar-se. Dona bastant que pensar. Causes. Jo ara us explicaré una mica les causes, les tipologies, i després amb la Olga parlarem una mica de com revertir aquest fenomen, no? Però les causes d'aquestes famílies estressades, d'aquests nens hiperprotegits i sense temps per jugar, són clarament quatre. La primera és demogràfica. Avui en dia cada vegada tenim menys fills. Avui he llegit que ara la mitjana de fills a Espanya és de 1,26 per parella, no? Els tenim també més tard. Hem tingut molt de temps per pensar com serà aquest fill. I moltes vegades també són molt desitjats i ha costat molt tenir-lo. Són verament aconteixements, miracles mèdics, no? La família ha passat de ser aquella família extensa on tothom es ficava una mica amb la teva educació a ser una família nuclear blindada on més que mai el nen és el rei de la casa. Un altre fenomen, ens hem professionalitzat. Una cosa que és natural, artística fins i tot, com em va dir un psicòleg argentí, com és la maternitat o la paternitat, s'ha convertit en una feina i ens diuen és la feina més important de la teva vida, no? I això ja ens crea un estrès brutal. Som gestors dels nostres fills, importem eines de la feina a la família, no? Els excels per comparar escoles, els cursets, els especialistes, o sigui, tot es professionalitza. Els nens també estan fent una performance continuada. Mai a la vida els nens havien estat fent tantes actuacions davant del públic, clar, fan tantes extraescolars, que estan tot el dia,
interpretant, no? I aquesta performance continuada també és una font d'ansietat molt interessant. Les mares són full-time mothers, madres a tiempo completo, i fixeu-vos que es parla de gestionar, no d'educar o de criar fills. És un aspecte interessant. L'entorn. A veure, estem en un moment hipercapitalista, neoliberal, tenim aquesta espasa de Damocles, els nens viuran pitjor que nosaltres. Això ens crea una angoixa brutal. Jo no sé si viuran pitjor, però el que us puc dir és que en moltes coses estan vivint millor que nosaltres. No? Per començar, s'han alimentat millor, són més guapos. Jo no sé si us he fixat ara, però els adolescents són guapíssims, són més alts, bueno, són la pera. Han viatjat quantitat, es parla de bullying. Per exemple, jo quan era petita el bullying, et feien bullying i tothom passava. No? O sigui, hi ha coses pitjors, però hi ha coses que estan millor. No? Si viuran pitjor, a mi, francament, de cara als meus dos fills, el que més em preocupa és el tema del canvi climàtic. I només per això penso que els nostres fills han de ser més resilients, perquè si hem d'aguantar aquests estius horrorosos, hem de tenir una força i una certa resiliència. No? Però bueno, aquesta idea de que viuran pitjor ens fa que els tractem ara com entre cotons, que els hi donem tot i que sobretot, pobrets, perquè viuran pitjor els hem de preparar molt més, però ens oblidem també de preparar-los en eines de caràcter, no només en activitats acadèmiques. També hi ha un factor que és més local, que són les altres famílies. A mi m'encanten les famílies de l'escola, bueno, ara ja van a l'institut i ja no tinc tant tracte, no? Però quan érem petits, les famílies de l'escola són supercompetitives, perquè estem en un món molt competitiu. Aleshores, tu vas al parc i et comencen, o els cunyats o les cunyades, també. A on anirà l'ESO? A quina escola anirà? El meu ha entrat en aquesta escola, que no sé què, no sé quants, no sé què. No està estudiant ja aquest idioma, no té profe de reforç, no fa aquest esport, o sigui, et comencen a posar nerviosa, perquè a més ser mare o pare doncs, té una part d'inseguretat important i sempre veus la gespa del teu veí més verda que la teva, no? I acabes ficant el nen en coses que potser no li correspondrien, però com t'ho diu la teva cunyada, pues, bueno, acabes ficant-te, no? Però és veritat, la competència és brutal i sobretot en els passos de... I ara començo amb la universitat, que també és una mica horrorós, però el pas de primària a secundària és brutal. I l'oferta, naturalment. Estem en un moment post-hipercapitalista on tot és... L'oferta és brutal. Fixeu-vos que ara ja no te'n vas a prendre un cafè amb llet. Ara vas a prendre el cafè amb llet d'avena, de Jamaica, a sucre, no sé què. O sigui, tot és super especialitzat i super compartimentat. I això està passant en l'oferta educativa, el ventall d'extraescolars que tenen avui és una cosa brutal. I també en l'oferta lúdica. A mi m'encanta perquè ara hi ha un concepte que està arrasant en el marketing, que són les experiències. Tu ara no compres un producte, tu ara compres una experiència. No? T'has d'anar al cementiri amb una motxilla d'experiències. I amb els nens també s'ha traslladat i està aquest concepte de les experiències màgiques. No? Com que la infantesa no és màgica, doncs els hem de posar experiències màgiques. Aquestes experiències màgiques solen ser caríssimes. Ja no parlo de Disneylandia a París, perquè ja és com un rite de passatge gairebé, però per exemple us parlo de la experiència internacional que es mereix, que això, bueno, per cursets a l'estranger, creuers Disney, limusines d'aniversari, safaris amb menú per nens, o ara que estem en època de Nadal, Papa Noel en privat a Lapònia. No? Bueno, què passa? Que tu si li dones al Papa Noel en privat a Lapònia, el faràs molt feliç, com no li puc donar això, seré un mal pare, una mala mare, te'n vas a l'agència de viatges, demanes un crèdit, te'n vas a Lapònia, el nen s'espanta quan ve el Papa Noel, tu agafes un refredat, però bueno, és igual. Hem anat a Lapònia a veure el Papa Noel perquè volem fer que el nostre fill sigui feliç i tingui experiències màgiques. Jo respecto moltíssim que la gent vagi a Lapònia, però el que sempre dic és que si te'n vas al Corte Inglés a fer-te la foto i a prendre uns xurros a la Petritxol, el nen està igual de content.
A més, Lapònia està molt lluny, també. Són moltes hores de viatge. Bueno, no passa res si no el portes a Lapònia. El que necessita el teu fill és una, doncs un temps de qualitat, que vegi que, doncs, que li fas una tarda, se la dediques a ell i que aneu a prendre un xocolata amb xurros. Però bueno, l'oferta està aquí, cada vegada és més gran, és brutal, és brutal. I jo no sé si, què va començar abans, si l'oferta o la demanda, però el que és cert és que continua i ens ha fet caure en aquesta roda. Bueno, i ja vaig acabant i en aquesta part final de la meva xerrada us explicaré una miqueta que la hiperpaternitat és molt variada, hi ha molt tipus d'hiperpares, encara que l'essència és la mateixa que us he explicat ara. I jo destaco alguns que em semblen molt, molt cridaners, que no deixen de ser caricatures, però que bueno, expliquen molt bé en què consisteix. No? Una d'elles, el primer model serien les mares helicòpters. El gènere és completament intercanviable, pot ser pares també. No? Les mares helicòpter, quan vaig publicar el meu primer llibre, feia molta gràcia als periodistes, sempre es deien, ai, que divertit això de les mares helicòpter. Doncs resulta que tenen 50 anys les mares helicòpter. La primera vegada que es va parlar d'elles va ser el 1969, quan un psicòleg americà que es diu Haim Ginot li va colpir molt l'explicació que un pacient d'ell donava de la seva mare. El noi li deia, no puc més de tenir la meva mare sobrevolant la meva vida com un helicòpter. No? I va escriure Helicopter Mother, i bueno, la Helicopter Mother està aquí en modo apocalipsis now, no? Han arribat amb una gran vigorositat i també se'ls coneix com les mares o els pares dron. Una altra tipologia que es parla molt són els pares piconadora, per aquesta idea de, en comptes de preparar el meu fill pel camí, amb eines de coneixements, però també de caràcter, com ara la valentia, la resiliència, l'empatia, l'autocontrol, doncs el que faig és preparo el camí pel meu fill. No? Li trec les pedretes i que el nen circuli i sobretot que no es traumi i que no es frustri. Els pares piconadora, al nord d'Europa i al Canadà, es coneixen com els pares llevaneus, no? També per aquest concepte d'obrir el camí. Tenim el model de pares o mares secretàries, que suposo que tots ens sentim identificats, portem l'agenda, el grup de WhatsApp, estan els deures al dia, els hi ajudem a les feines, recollim tot perquè no sigui que el nen reculli la seva peça de roba. Bueno, és un model de gairebé, a vegades també es parla dels pares o mares majordoms. Després tenim els pares mànager, que algú d'aquí és àrbitre de futbol infantil, em comentava. Els pares mànagers, els que teniu fills a l'esport escolar, els coneixem tots. També hi ha mares, jo cada vegada veig més mares. Són els progenitors dels futurs Messi, Cristiano Ronaldo, Rafa Nadal, i faran el que sigui perquè el nen arribi a la cúspide. No? I quan dic el que sigui, dic des de cridar, i insultar, fins a tot arribar a les mans. Jo és un model que li tinc molta mania perquè penso que està enverinant una cosa tan xula com és l'esport infantil i adolescent. Però bueno, estan i de quina manera. No? I per últim tenim els pares o mares en trapa. Aquest és un model molt discret que jo havia vist tota la meva vida, però que no va ser que fins un antropòleg anglès, que anàvem amb les nostres filles al parc, me'ls va assenyalar, que jo no em vaig donar compte que existien. No? I són bàsicament aquests pares que estan amb el bocata, aguantant, mentre el nen juga amb la sorra. De tant en tant el nen es gira, dona una mossegadeta i continua jugant. I el pare, la mare, l'àvia o l'avi són l'ombra pacient de l'infant. No? A veure, no fan res de dolent i en certa manera aquesta tipologia és una conseqüència d'aquesta por atàvica que tenim les mares mediterrànies de que el nen mori de gana si no brena. Tenim dos, el cop d'aire i que mori de gana. Però no deixa de ser una hiperpaternitat, no? Perquè clar, els nostres fills són supercapaços de prendre's el seu bocata i si no se'l mengen, que no se'l mengin, no passa res. Tu no has d'estar com un criat al seu costat. No?
I si us fa alguna cosa, penseu en una mare de Galícia, que vaig donar una xerrada, i em va dir que ella traia els dos bocates, els cridava, i si passaven 5 minuts i no venien, es menjava els bocates. O sigui que no passa res. A veure, avui en dia tots som una mica hiperpares. Jo sóc molt més hipermare que va ser la meva mare, no? El que passa que hi ha graus d'hiperpaternitat. Per tal d'averiguar-los, la meva editora em va dir, per què no fas un test? I vaig fer un test amb 30 preguntes. D'aquestes 30 preguntes, aquestes 5 són les que puntuen més alt, no? Aquesta idea del pla dissenyat per la vida dels fills, molt americana també, el parlar en plural, que també és un fenomen d'ara, no? Ara tenim examen, hem tret un excel·lent, ens hem enamorat, el profe ens té mania, o sigui, la comunió amb el fill és tal que estem parlant en plural, no? I bueno, jo no sé vosaltres, però els meus pares no parlaven en plural quan es referien a mi. Però bueno, això és un clàssic. Ajudar-li a fer els deures, o fer-los els deures, excusar-los amb la frase de la frustració i discrepar sovint amb mestres, entrenadors i monitors dels meus fills. Sempre dic que si es contesten a les 5 preguntes, us heu de comprar el meu llibre, eh? Bueno, si no són les 5, no passa res. I per últim, jo ara que he escrit un tercer llibre sobre ansietat i aquest vincle amb aquesta criança, he d'afegir aquesta pregunta, no? És interessant si ens preguntem si estem visquent la maternitat o la paternitat amb una ansietat excessiva. I és, jo penso que ens hem de reflectir. A veure, l'ansietat és una emoció superimportant i en dosis adequades ens va superbé. Sense ansietat no agafes un avió puntual, no et prepares una xerrada, ni una entrevista, ni fas una marató, ni entres a medicina. O sigui, l'ansietat, en les seves dosis adequades, és necessària per aixecar-nos del llit i anar a treballar. El que passa que quan se'ns dispara, ens afecta a tots, als pares i als fills. I de fet afecta més als nens, perquè als nens els costa més gestionar-la i també els costa molt explicar-la. O sigui, als adults ens costa explicar per què estem ansiosos, als nostres fills encara els costa més, no? I francament, viure una criança amb presses, amb ansietats, amb angoixes, que no arribaràs, que no seràs notari, que no seràs metge, que no guanyaràs el Masterchef, no és recomanable. El que hem de fer és parar una mica. Com diu Gregorio Luri, que és un filòsof, pedagog meravellós, que m'estimo molt, diu, els nostres fills tenen dret a tenir uns pares relaxats. No per estar tot el dia involucrats a l'escola, ni per portar el nen a Lapònia, ni per jugar una limusina rosa per la nena pel seu cumpleanys, seràs un millor pare, sinó que seràs un pare una mica estressat, no? I bueno, ja sé que és una mica difícil baixar el ritme, però ho hem de fer, ens hem de relaxar, perquè el que no volem és criar fills amb pors ni amb ansietats futures que estem transmitint amb aquest ritme de vida trepidant i amb aquesta sobreprotecció. Ni tampoc volem viure la criança amb un constant no hi arribo, no ho faig bé, soc culpable, no ho faig bé. Així que jo el que sempre faig a les meves xerrades, que dono moltes, sobretot a escoles, és recordar que els nostres fills el que volen són uns pares no perfectes, sinó uns pares raonablement bons, que els estimin, que els donin espais per ser ells mateixos i els ajudin a adquirir l'autonomia, que no se la treguin. I amb aquesta aspiració de ser uns pares raonablement bons, en anglès good enough parents, jo penso que ho hem d'aconseguir. Com? Doncs amb amor, per suposat, però també amb límits i amb confiança, no només amb els nostres fills, sinó també amb nosaltres. Moltes gràcies. I aquests són els llibres. I aquí teniu el meu blog on recullo notícies que ajuden a educar. Bueno, doncs moltes gràcies. Ara passem al col·loqui. Poso aquí jo. Hola.
No sé vosotros, pero yo no pienso volver a coger la mochila mi hijo cuando salga del cole. No pienso perseguirle por el parque con el bocadillo y no le voy a preguntar nunca más qué quiere de cena. ¿Pero lo persigues con el bocadillo? A veces. A veces, vamos a decir. A veces. Bueno, ya a mí ya me han presentado. Yo soy Olga Pereda, trabajo en la delegación de Madrid del periódico de temas de educación. Como ha comentado el responsable del BBVA, la educación consideramos muchas veces que es siempre las leyes educativas, los informes PISA, y no, la educación comienza desde el minuto que nace, ¿no? O por lo menos antes incluso, ¿no? Por eso consideramos tanto el BBVA como el periódico, consideramos la crianza como un asunto informativo de primer orden. Ahora tenemos un coloquio. Yo, por deformación profesional, como soy periodista, voy a abrir fuego con un par de preguntas y luego os animáis y preguntáis lo que queráis. Mira, Eva, yo soy de la generación EGB. Yo soy de una familia que tuvo 3 hijos, somos 3 hermanos. Yo solamente tengo un niño de 5 años, y la verdad es que la maternidad me provoca ansiedad de vez en cuando. Y a mi madre siempre le digo lo mismo: ¿cómo lo hacías? ¿Cómo lo hacías con 3? Y siempre me responde lo mismo: no se hacía ni caso. Entonces, y nos ha criado muy bien, somos muy majos los 3, ¿eh? Pero, sobre todo mis hermanos. Pero eso lo digo a colación de la primera pregunta: ¿en qué momento hemos pasado de ser una generación, lo hablas tú además en el subtítulo de tus libros, ¿en qué momento hemos pasado de ser niños mueble a niños altar? Bueno, el niño mueble a mí es un homenaje a mi abuela paterna, que tenía 24 nietos, y de ella, lo tengo que decir en catalán, pero lo decía en catalán, era Damas Nou. Cuando nos poníamos pesaditos, decía: no li feu ni cas, como si fuese un moble, claro. Como si fuese una tableta de nit, claro. una cadira. Bueno, entonces, a ver, que tampoco se trata de tratar a los niños como un mueble, aunque de vez en cuando no va mal, ¿eh? Tratarlos como muebles, pero bueno, pues hemos pasado de este concepto del niño mueble que tenías que luchar por la atención paterna o materna, a este niño altar que nace casi con un club de fans, ¿no? Ya con miles de socios, ¿no? Y esto básicamente, bueno, un poco las razones ya las he explicado, pero tiene mucho que ver con la demografía. Antes las familias tenían 5 hijos y bueno, te podía salir uno bien, uno mal, uno regular, ¿no? O aquello que se decía: mira este cómo te ha salido, ¿os acordáis la frase? Ahora solo tienes 1,2 y has de poner todas tus expectativas. Y también las expectativas cada vez son mayores, porque claro, la generación nuestra o incluso las anteriores, habían otros temas más importantes, la sanidad, claro. que no se te bueno, nosotros no, pero que no se te murieran los niños, que crecieran, que fueran altos, que estuvieran bien alimentados, habían como unas prioridades. Ahora esto ya se da tan por sentado que ahora hay padres que no vacunan a sus hijos, o sea que yo flipo, ¿no? Pero eso sí que es un peligro. Eso es un peligro, eso sí que es desprotegerlos. Pero claro, una vez cubiertas estas condiciones básicas, y también una vez el padre se ha involucrado en la crianza, porque ahora los padres afortunadamente están metidos en la crianza, lo que es positivo, pues no. Ahora nos hemos de complicar y en vez de tener un hijo normal, mono, queremos el superhijo. Y ese superhijo hace que lo hayamos puesto en este altar. Sí, yo otra de las cosas que voy a cambiar a partir de ahora es que cuando mi hijo tenga un mal comportamiento no diré que no tolera la frustración o que está cansado, sino es pesado. Es pesado. Porque es que los niños son pesados. Son pesados. Spoiler, ¿verdad? Sí, por si alguno no tiene hijos, los niños son muy pesados. Lo que pasa es que, claro, como es tu hijo y un poco es el reflejo tuyo, admitir que tu hijo es pesado es como admitir que tú eres pesada, ¿no? Como otra cosa que yo he detectado también en este aspecto del estatus, ¿no? Yo no sé vosotros, pero los hijos de los otros nunca suspenden. A ver, yo cuando digo que mi hijo suspende. Soy como la única. Y me acuerdo una tía mía que veraneaba en Sagaró y decía que nadie suspendía de la urbanización, pero a principios de septiembre desaparecían todos los niños porque tenían médicos en Barcelona, ¿no?
No, pero es muy la soledad de los padres que suspenden, yeah. es un tema, es uh-huh. un tema. Pero no, ¿cómo va a suspender mi hijo, no? Y más con todo lo que yo he gastado para que no suspenda. Y hablando de suspender y de aprobar, Eva, un tema del que no te ha dado tiempo a hablar en la charla, pero sí que has hablado en artículos y en libros, es la hiperpaternidad llevada al colegio. Ah, sí. Los hiperpadres, somos hiperpadres, perseguimos al nen con el bocata por el parque y todo eso, pero en el cole además estamos muy, muy involucrados. Yo creo que tiene eso un efecto positivo, porque los colegios entiendo que son un organismo vivo donde forman parte padres, alumnos y profesores, sí. pero tanto como estar presente en todas las comisiones de comedor para que coman pollo sí, ecológico. Orgánico. Sí, muy importante. No tenemos importante. Tiempo para estar no, con nuestros hijos, pero que coman pollo biológico. Sí. Comisión de comedor, comisión de horarios, comisión de patio, comisión de todo. Hay un colegio en Barcelona que tiene la comisión de la Yaganta, que me encanta. A ver, familias y escuelas, y escuelas. De la mano, eso lo dice la UNESCO, lo dice cualquier pedagogo, cualquier persona con dos dedos de frente, pero lo que está pasando es que los padres están involucrándose quizás en exceso en los colegios de los hijos. A ver, si para los padres mainstream encontrar un buen colegio o adecuado ya es el trabajo de la vida, para el hiperpadre o la hipermadre es el trabajazo. De hecho, si podemos poner una diapositiva, que no me ha dado tiempo, la siguiente. Yo pensaba que lo había oído todo cuando una madre en Valencia me dijo que se había pedido 2 meses de excedencia para buscar colegio. Pero cuando me pasaron esta noticia de TV3, que habían alquilado una motorhome para recorrerse Cataluña para trobar la millor escola para la meva filla. Porque la niña es tan especial que cómo la vamos claro. a poner en la escuela del barrio, ¿no? A mí me salen 2 preguntas. La primera es, ¿qué pasa si la niña no se adapta a la escuela? Y la segunda, ¿por qué no hubo un poco de crítica ante lo que es a todas luces excesivo, ¿no? O sea, realmente yo he ido a muchos colegios y las escuelas son sitios que afortunadamente funcionan bien y son casi como el último bastión de la sociedad civilizada. ¿La mejor escuela es la que está más cerca, Eva? Bueno, yo siempre defiendo que sobre todo cuando son pequeños uh-huh. Está muy bien que vivan cerca, no solo para contribuir a la lucha contra el cambio climático, para que puedan claro. ir a pie, sino porque también a nivel de amigos y todo está muy bien que vivan cerca. Pero bueno, esto no pasa. Hay padres que prefieren ir a escuelas que están más lejos y puedan elegir. Lo que yo siempre insisto es que familias y escuelas, colaboración, perfecto, pero que hay unas líneas rojas y que los expertos, que los profesionales son ellos. Y que cuando estas líneas rojas se traspasan, hay intromisión. Y esta intromisión hace que todos sufran. Sufren las escuelas, sufren las familias, pero sobre todo sufren los hijos. Porque a los hijos no les gusta ver al padre o a la madre ahí poniendo a caldo al profe en el grupo de WhatsApp, que seguro que nadie tiene un grupo de WhatsApp aquí, o lo usa adecuadamente. Y yo siempre digo que a nuestros hijos en general les gusta su cole y no les gusta tener ahí a los padres metidos todo el día. Yo he conocido madres que les gustaría estar en la clase. Uf. Hipermadres elevadas sí, a la misma potencia. Sí, sí, hasta mirando al niño, porque es esta cosa de mirar al niño y como, pobre niño, sí, sí. O irse de excursión con los niños, o cuando se van de colonias, fotos, de verdad, es como la KGB, ¿eh? Yo creo que, bueno, pero no, es un temazo. De hecho, las escuelas están muy preocupadas. Y también está pasando una cosa interesante en las escuelas, uh-huh. que es que a veces se está creando el fenómeno de los hipertutores, o sea, maestros que se involucran tanto, o sea, que responden a esta demanda y los alumnos, aunque no tengan necesidades especiales uh-huh. ni nada en especial, pues los padres tienen el WhatsApp del profe y se mandan WhatsApps, hoy su hijo ha hecho esto, hoy su hijo no ha estado atento, o sea, se involucran demasiado. Esto me lo hablaron 2 profesoras de un instituto en Lleida y lo he podido ir comprobando. Cada vez hay más hiperpaternidad por parte incluso de las escuelas. ¿Os animáis a hacer alguna pregunta a nuestra hiperexperta? Mira, ahí hay una mano. Hola.
¿Qué podemos tener como alarmas, digamos, o cómo ser conscientes de que estamos pasando esta línea de la hiperpaternidad? O sea, en el día a día, ¿qué nos puede ayudar a decir, uy, creo que me estoy pasando, ¿no? O sea, ¿qué consejos o qué alertas podemos tener para el día a día? Bueno, está el test. Está también, yo creo que no está de más escuchar a nuestros padres. Hoy hay como un rechazo frontal a la forma que nos educaron, que es típico, ¿no? Un poco rechazar las generaciones anteriores. Y escuchar a los abuelos. A mí las charlas me vienen muchos abuelos y de hecho me han pedido el libro Hiperabuelos, que no voy a escribir, pero bueno. Y también un poco parar y decir, a ver, ¿es necesario que yo esté cada día pidiendo al grupo de WhatsApps de padres qué deberes tiene mi hijo, por ejemplo? ¿Eso es necesario? ¿Le estoy haciendo un favor a mi hijo? De hecho, hay una autora, Noelia López Chelida, pobre, que murió, que tiene este libro que se llama No quiero ser la agenda de mi hija. Y fue que un día se dio cuenta de que la niña llegaba del colegio y le decía, mamá, ¿qué deberes tengo? ¿No? Y la madre dijo, claro, si yo llevo todo el curso buscándolos yo. Entonces es un poco parar y pensar si eso está dentro de la normalidad o no, ¿no? Y bueno, y también pensar que tu hijo se equivoque, que tu hijo haga algo mal, que no le salgan las cosas como le tienen que salir, pues que no pasa nada, que ya le saldrán, ¿no? Intentar reprimir esa hipermadre o ese hiperpadre que todos llevamos dentro. Y a veces escuchar a los hijos, a veces a mí mi hija me dice, mami, no seas hipermadre. O sea que a veces también hay que escucharlos a ellos. Eva, ¿serían las tareas domésticas, ahora que hablabas también de los deberes que habitualmente se hacen en casa, pero serían las tareas domésticas a lo mejor un primer ejemplo para que todos aquellos padres que han detectado o que en el test han respondido, si eres hiperpadre, ¿cuántas preguntas tienes que hacer? Cinco. Las cinco. Si hemos contestado solo dos, todavía no lo somos. Hay unos que miras. Pero eso, para como te preguntaba ella, ¿cómo notamos que estamos siendo hiperpadres? ¿Cómo frenar? ¿Las tareas domésticas pueden ser un ejemplo? Las tareas domésticas, yo escribí un artículo que se titulaba Padres Mayordomo. Y era un poco porque yo un día me sentí como una madre mayordomo. Claro. Digo, pero que soy como la de Downton Abbey, ahí poniendo, ¿no? Y bueno, empecé a investigar. Y es súper importante que los hijos ayuden en la casa. Es importantísimo. Bueno, sí, ¿no? De hecho, entre una de las cosas que se consiguen haciendo que tus hijos colaboren en el hogar, que es muy difícil, lo sé, pero se puede conseguir, es la empatía, porque ellos ven lo que tú estás haciendo por ellos, ¿no? Entonces, las tareas del hogar, por eso, en este modelo, están denostadas, porque claro, el niño estudia chino o esquía, claro, pero no sabe hacerse la cama. Hay que hacer la cama, hay que recoger la mesa. O atarse los cordones. Atarse los cordones. Eso otro hit. Sí. Entonces, claro, es como una cosa como de, bueno, ¿cómo mi niño va a poner un plato en el lavaplatos con lo especial que es y con lo que me cuesta este niño, ¿no? También. Y entonces, pues no, es súper importante. Y es súper importante, de verdad que es una manera de adquirir constancia, uh-huh, y de ayudar, uh-huh, y también de adquirir empatía. Uh-huh. Pero, repito, están muy pasadas de moda. Tú hoy tienes niños que esquían, hablan cinco idiomas, pero que no han lavado un plato en su vida, ¿no? Y bueno, algún momento te va a tener que tocar. ¿Quién se anima con más preguntas? Allí. Habían cinco modelos de padres hiperpadres. Bueno, hay muchos, sí, pero eso. Creo que siempre han existido. Lo que pasa es que ahora se pueden unir varios, ¿no? Puede, sí, ser el padre manager, sí, con el. Creo que eso, sí, es el problema, ¿no? Sí, sí. El secretario, sí, pueden ser incluso los cinco, sí, juntos. Sí, no, hay a los hiperpadres al cubo. Y de hecho, antes teníamos la madre de la Pantoja, por ejemplo, sí, pero es que ahora los padres manager con internet han encontrado una mina y ahora son los padres instagramer. O sea, hay gente que está haciendo verdaderas fortunas posteando la vida de sus hijos cada día y estas infancias. Pero es que puedes ser padre apisonadora, sí, puedes ser padre manager, todo con el. Claro, sí, sí, sí. Y hay cinco. Más, sí. Y hay las madres tigre, los guardaespaldas. Bueno, son caricaturas. Sí, sí, sí. Pero es verdad lo que dices,
que siempre habían, siempre estaban. Sí, sí. Lo que pasa es que ahora hay muchos más. O sea, antes habían dos en la clase, con padres, pues, guardaespaldas, ¿no? Pero es que ahora se está revirtiendo. Ahora, mira, el otro día una amiga mía inglesa me decía que en Londres las madres que no llevan la mochila de los niños están mal vistas. Que no les cargan la mochila. Que no les cargan la mochila. Las madres que no son sherpas, digo yo, están mal vistas. Les dicen que son malas madres. Y bueno, llevar la que nuestros hijos lleven la mochila es súper importante. Claro, yo es que he visto eso, ¿no? Que habían cinco, pero es que digo, ¿qué es eso? Y yo, ese también soy yo. Él ahí también soy yo. Tú se ves, ¿eh? Claro, digo, no solo uno. ¿Eres bocadillo? ¿Él? ¿Eres padre bocadillo? No, porque pero bueno, lo fuiste. Lo fuiste. No, es que. Pero estos son muy de aquí, ¿eh? Son muy de aquí. Yo creo que en Francia, en Inglaterra, no. Que no lavan los platos ni hacen nada, es que eso es. Ya. Claro, pero también eso es muy curioso, porque tú ves muchos padres de adolescentes. No, es que al meu fill no fa res. Pero si no les empiezas desde pequeñitos a exigir, luego es muy difícil. Los adolescentes son difíciles. Pero volviendo a la mochila, a mí me gustaría poneros un vídeo en el que, o sea, es tan importante que nuestros hijos lleven la mochila que hay una organización aquí en Barcelona, en el Montseny, que se llama La Granja Escola, que han hecho un vídeo para animar a los padres que los niños lleven la mochila. Lo ponemos y lo comentamos, ¿vale? Es verdad que las mochilas pesan mucho, es horrible, pero lo que tienes que hacer es sacarles dos o tres libros, pero que nuestros hijos lleven la mochila, porque con este pequeño gesto les estás diciendo, tú puedes, estás entrenando la responsabilidad y también estás creando la autoestima, ¿no? Porque muchas veces nos pensamos que para que nuestros hijos tengan una buena autoestima les hemos de decir que son monísimos, listísimos y los mejores. Pero eso no es autoestima, eso es narcisismo, ¿no? La autoestima te la construyes a partir de tus propios logros, ¿no? Y para un niño, pues llevar su mochila es un logro. Es un logro. Parece una tontería, pero mira, han hecho hasta este vídeo que a mí me encanta, siempre lo pongo. Lo encuentro genial. Eva, ¿a partir de qué edad? Porque claro, no es lo mismo tratar con un peque de 5 años, por ejemplo, o de 4, ¿no? Ya ha pasado la etapa esta crítica de 0-3, ¿no? Cuando empiezan a ser ya más personitas, pero ¿a partir de qué edad, por ejemplo, tú tienes que empezar a introducir a tu hijo en estas responsabilidades, ¿no? Lo que decíamos de pon la mesa, quita la mesa, no dejes la toalla tirada cuando te laves las manos, pequeñas tareas domésticas. ¿De qué edades hablamos? La toalla. Mira, cuando hice el reportaje, hay una psicóloga muy buena que se llama Maribel Martínez, ella me dio unas pautas y desde muy pequeñitos, porque además cuando son muy pequeñitos te quieren ayudar, se mueren por ayudarte. Lo que pasa que como nosotros vamos de culo, pues ¿cómo nos va a ayudar el niño? Porque claro, el niño tarda en entender la lavadora, ¿no? Pero ya desde muy pequeñitos, si te quiere ayudar a atender, pues con mucha paciencia que te ayude, o si quiere ayudar a cocinar, o si te quiere ayudar a poner la mesa, porque luego ya no quieren ayudar. entonces ya desde pequeños y vas subiendo responsabilidades. Hay una tabla de Montessori que yo creo que la ves y dices, uff, es como con las tareas más adecuadas. Pero bueno, es importante. Y yo por mi experiencia, ya sé que es un machaque, es muy pesado, pero yo creo que hay que insistir. Porque a no ser que
bueno, que es, no sé, yo, normalmente la gente no tenemos servicio, tenemos que acabar nosotros poniendo nuestras mesas, ¿no? Entonces, desde muy pequeñitos. Desde ya. Pequeñitos. Allí hay otra, uy, hay dos. Hola, buenas tardes. Primero felicitarte por la charla porque me ha parecido increíble. Ay, qué bien. Yo soy profesora de primaria y me siento totalmente identificada con todo lo que has dicho. Entonces, aparte de todo lo que has dicho, que te doy totalmente la razón, yo me encuentro un problema que es el de las nuevas tecnologías ahora. Entonces, sí que has tocado una pincelada, pero me gustaría que dieses tu opinión, por favor. A ver, las nuevas tecnologías a mí me sobrepasan como nos sobrepasan a todos. Yo veo dos cosas. Yo veo que para las nuevas tecnologías los límites son fundamentales, ¿no? O sea, los límites se pueden aplicar en el uso de pantallas, desde ya que son pequeños. Y por otro lado también hay una cosa que no me gusta, y es que se culpabiliza mucho a los niños de que están enganchados, pero luego los padres están más, ¿no? Yo solo veo padre con el móvil o madre con el móvil. Entonces, yo creo que hasta que nosotros no nos demos cuenta, nuestros hijos no van a empezar a poderlas gestionar, ¿no? Entonces, yo creo que es esto, límites y darnos cuenta que el móvil tiene que estar fuera de la clase, fuera de las comidas y fuera de las habitaciones cuando se van a dormir. Lo que pasa que, por otro lado, hace 4 años, decir que tenías un hijo que iba a un colegio que todo eran iPads era lo más. La gente peleaba por esto. Y en cambio ahora, decir que tus hijos son vírgenes de pantallas es lo más, ¿no? Entonces, es un mundo. Yo creo que aún estamos digiriéndolo. Si me permitís un apunte a todo esto, tú has mencionado antes a Gregorio Luri, sí. Pedagogo al que yo también profeso sí. admiración. Y con esto de las pantallas, y él es lo que dice, claro, es que los niños aprenden por imitación. Yo que tengo un máster en parque, porque bueno, me paso cada tarde en el parque con mi peque, yo veo a los padres, el móvil es una extensión de su cuerpo. Sí. Entonces, tú estás columpiando a tu hijo y estás así. Tu hijo está, a los niños muy pequeñitos, por ejemplo, de meses o de un añito que están todavía en el carro, están intentando hablar o jugar o cualquier cosa y la mamá está así. Te montas en el autobús y el niño está mirando así la ventana, que es fantástico aburrirse, pero a lo mejor está bien ir andando por la calle o en el autobús y nos vamos aburriendo los dos, pero no. Y el padre o la madre está así. A mí lo del móvil en los padres es una cosa, porque cuando ese niño entra en la adolescencia o mucho antes de entrar en la adolescencia, ¿cómo le dices que no use el móvil? Si tú te has pasado toda su infancia así. Y a ver, el móvil forma parte de nuestra vida. Yo, por ejemplo, soy periodista, yo necesito, aunque esté en el parque por las tardes con mi hijo, pero yo necesito, porque nunca sabes muy bien cuándo puede saltar la noticia. Pero a ver, tú puedes llevar el móvil aquí, si te urge hacer una llamada, yo lo que procuro hacer, que no sé si lo hago bien, es decirle a mi hijo, es una cosa de trabajo, para que le identifique el móvil al trabajo. Pero es que ya hay niños que dicen, no sabemos si vamos a sacar el paraguas hoy, pues no sabemos si llueve. Pregúntale a Siri. Abre la ventana. Abre la ventana. Deja a Siri tranquila. Sí, es. Pero esto que comentabas de los bebés, ¿sí? El otro día hablaba con Eike Freire, bueno, que es una que aboga por la pedagogía en verde, y me explicaba que el apego... Hay niños con trastornos de apego porque cuando son tan pequeñitos lo que quieren es la atención, la mirada de la madre, de la ¿no? madre. Claro, si la madre está todo el día colgada al Instagram, pues no la tiene y se ve que se está notando ahí. Me quedé seca. Sí. ¿A qué edad pensáis que sería correcto tener un móvil? Uf. A ver, normalmente... Nunca. Es, sí. En este rito de pasaje, que es darles el móvil, hace poco, en el caso de mis hijos, es cuando fueron al instituto. Es lo que se solía hacer, pero ahora se lo dan antes. Ahora es el regalo estrella de las primeras comuniones. Yo encuentro que cuanto más tarde, mejor.
Y de hecho, un día mi hijo me dijo, ostras, mamá, qué suerte que cuando yo era pequeño no había móviles. Porque, claro, es que son... están hechos para captar toda nuestra atención, ¿no? Entonces, intentar retrasarlo el máximo. Lo que pasa es que el paso a secundaria suele ser complicado. El otro día di una, bueno, hice una cosa en un colegio que era un cuarto de la ESO, que eran como 100 y pico alumnos, solo una no tenía móvil, el resto tenía. Entonces, es decisión de los padres también. A raíz de esto, Gregorio Luri también lo que dice, porque yo cuando hablé con él para escribir precisamente de este tema del abuso de las pantallas, pues había, había lectores del periódico que reprochaban al artículo que, bueno, y si un padre o una madre está leyendo el periódico en papel, ¿qué pasa? También estás desatendiendo a tu hijo. Y Gregorio Luri contestaba, ojalá haya muchos padres y madres leyendo, ya sea un libro o un periódico, porque eso... te está la atención, eso fija tu atención. El móvil no está hecho para que tú fijes la atención, ¿no? El móvil está hecho para que tú vayas pasando pantallas. No es lo mismo estar atento y fijando tu atención en una actividad que estar viendo miles de pantallas. Pero bueno, tampoco se puede renegar de esto, porque no. Las nuevas tecnologías están aquí y, o sea, yo decía de broma, nunca darles un móvil, no, eso es imposible, eso es como, pues como el iPad, es imposible. Pero lo curioso es que hoy el niño virgen de pantallas es el signo de estatus, sí. Y que se ve que en Silicon Valley los niños, los hijos de los ingenieros de Google y de Facebook van a colegios Waldorf. Claro. Hombre, ya está bien, es un poco como... les das la comida basura y luego tú te vas al orgánico, es ¿no? Es un poco hombre. Esquizofrénico, No, es una tomadura de pelo, sencillamente. Y un poco lo que os decía, ¿no? Que cada vez se polariza todo más. Hmm. Había otra pregunta, sí. Había otra por ahí y luego tú, perfecto. Sí. ¿Se puede cambiar esta situación? O sea, esta sobreprotección, cuando el niño es pequeño, tú eres consciente de ello. Pero es tan mono, que va a hacer, ¿no? Bueno, que no sufra, que le vaya todo bien. Pero este niño tan mono se convierte en un adolescente. Entonces ya se ha convertido en un pequeño tirano, ya la cosa ya se sube de tono. ¿Todavía se puede revertir esa situación? ¿Se puede cambiar? ¿Se puede aplicar límites? A ver, yo creo que sí, que nunca es tarde, ¿no? Incluso para Donald Trump, no, para él yo creo que ya está. Pero lo que sí que es verdad es que cada vez hay más casos en España de violencia de hijos a padres. Hay mucha violencia de padres a hijos también, ¿eh? Esto yo no quiero dejar de decirlo. Y una de las razones es esta falta de límites en la infancia, ¿no? Pero bueno, nunca es tarde y si no, como siempre digo, hay expertos, hay terapias y puedes pedir ayuda profesional porque a veces es necesaria. Javier Urra, que es uno de los expertos en este tema, se ve que tiene una clínica para tratar este tipo de niños, ¿no? Entonces, yo creo que nunca es tarde y siempre digo que los límites mejor pocos, pero bien puestos, que tener 25 y no cumplir ninguno. No sé si... Hola, soy educadora de Jardín Fans. Uy. Y siempre somos las olvidadas, ¿no? Y entonces, bueno, solamente era puntualizar una cosa que has dicho sobre las pantallas. Ahora 3 o 4 años a una niña le presento un cuento y hace así. ¡Ay! De Jardín Fans. Me quedé, digo, lo último. ¡Qué fuerte! O sea, no sabía lo que era un cuento, hacía así. Y de hecho, el otro día hablaba con una neurocientífica. Perdona, y luego también, los límites desde el día que nace. Ya. O sea, desde el día que nace. Un niño tiene que aprender a esperar, aprender que no es único. Y esto en la escuela, en la Jardín Fans se enseña. Bueno, intentamos enseñarlo. Yo, con los niños que yo tengo, siempre cuando lloran, ahora estic per tu, espera un moment, estic amb el fulanito, y llora, y estoy allí, le estoy hablando, pero se tiene que esperar. Pero es muy importante. Es súper importante. El chupete, vas a dar un chupete cuando lloran, bolsa el chumet, y hacen así, se lo doy en la mano. Ah, vale, para que se lo... Ah, eso lo tiene que poner, eso lo tiene que poner yo.
Es como el bocadillo, ¿no? El chupete, ¿no? Abre la boca, digo, no, al chumete a la maeta el posas tú si vols. Ostras, qué bueno lo del chumete. Qué bueno, sí. Y ellos, mira, este año tengo los de un añito, es la, o sea, están los digamos, lactantes, caminants y maternal. Tengo los caminants. Paula acaba de hacer un año esta semana, es la más pequeñita, llevan su plato, llevan su plato al contenedor, claro. Beben solos, algunos hacen, así se lo tiran, pero desde el primer día beben solos, claro. Con el vasito de agua muy chiquitín, transparente, de plástico. Pero muchas veces a mí lo que me comentan los maestros, sobre todo de parvulario, es que toda la feina que se hace en la escuela, ah, sí. Llegan a casa y se desmonta. Los lunes se notan. Hace 2 años me daba cuenta que los lunes no sabían beber agua en el vaso. Y yo digo, pero si se mojan, bueno, me estación hasta diciembre, ¿no? Pero los lunes no sabían beber agua y el martes ya sabían. Y el tema de alimentos sólidos, porque me dicen que cada vez hay niños que lo de comer triturado, o sea, que no comen, porque no están acostumbrados. ¿Cómo? Bueno. Ah, ya ha pasado. Ahora es. Ah, vale. Nosotras creemos que tenemos todavía sentido común y cuando vamos dando, pues cuando empiezan a comer, damos trocitos. Muy cortados, muy pequeños. El niño que no come suficiente trocitos le ayudamos con un triturado y así hasta que el día que ya come bien. Yo creo que tenemos sentido común. Sí, claro, no, suerte de vosotras. El pero último es muy, bastión. Somos las olvidadas, sí. Las Yard Infants. Y luego es una educación muy importante mucho, y estamos muy olvidadas. Mucho. Sí. Siempre se habla de primaria, de la segunda etapa de educación infantil. Y lo que hacemos allí hay que verlo. Sí, porque estáis haciendo un trabajo importantísimo. Son muy autónomos. Yo, por ejemplo, este año tengo unos bolsillitos que cada día, pues, agafa el bulque Manuel. El Manuel me agafa su... A lo mejor me coge el del compañero, pero no, Manuel, te doy fotos a que está. Su pitet se lo cogen también y estamos en noviembre, en diciembre ya. No, si ellos pueden, son súper listos. Pueden, pero hay que darle la oportunidad claro. Ya. Pero luego igual ese niño que le dan el chupete en la boca ya está aprendiendo chino, no sé cómo decirte. Bueno, hay una confusión. Trabajo brutal. En San Adrián, en el barrio de La Mina, bueno, sí. Llegamos a esto. Ya, ostras. Pero ya, bueno. Ya. Tuve un año que un niño de una familia así muy moderna, que con 2 añitos el violín. Oye, el violín. Y es que el niño no jugaba en el patio, cogía la pala del patio y era el violín. Ay, y yo, pobre. Pero, ¿vos juga? Solo era obsesivo el violín, ¿eh? Bueno. Con 2 añitos. Sí, hay mucho bueno, perdona violín. Que me estoy alargando no, mucho. Muchas gracias. Gracias. Me ha encantado, ¿eh? Gracias. Has hablado... Ay, gracias. Has hablado de una cosa súper importante y que recordamos poco, que es algo tan básico como el sentido común. Para mí es fundamental cuando tienes un hijo, aparte de acudir a buenas fuentes y a buenos libros, porque cuando entras en el mundo de la maternidad y la paternidad te das cuenta de la cantidad de cosas que hay publicadas y muchas de ellas las tienes que archivar en la papelera y hay otros, como los libros de Eva, que te tienes que leer. Para mí son imprescindibles, ¿no? Pero el sentido común, los buenos libros y el humor... Para mí es fundamental, sí. Para criar un hijo, pero el sentido común fundamental, así que muchas gracias por mencionarlo. Sí, no, porque es esa angustia que todo lo que haces va a tener impacto, ¿no? Y también esta idea de que la crianza es como Google, que tú ahora le haces esto y el niño ya te va a salir en una pantalla. Y no, es un proceso a largo plazo, ¿no? Y muchas cosas que decimos ahora, pues igual nos hacen caso cuando ya no estemos. Pero es verdad que hay mucha ansiedad porque todo sea ya y claro, por ver los resultados. Porque claro, tanto violín, tanto esquí, tanto no sé qué, el niño me tiene que... Es casi una gestión empresarial. A ver, el concierto, venga niño. Pues no, tranquilos, que tenemos que ir con sin prisas. Tanto tiempo. Entonces, ya ha salido esta palabra, ¿no? El tiempo. A todo esto requiere
el tiempo que tú le dedicas y ves que son capaces, pienso que nosotros como padres, pues nada, priorizarnos. Si esto es una prioridad, pues sacarle tiempo para poder un poquito, ¿no?, ejercer con esta paciencia, este cariño y todo, bueno, y todo lo que pensamos que sea importante para ellos, ¿no? Desde los encargos, porque estamos muy acostumbrados a la inmediatez, todo para allá, lo tienen que hacer en el momento. Tenemos... Diego, ¿puedes hablar un poco más alto? Perdona, no, lo que quería lanzar, el ingrediente del tiempo, ¿vale? El tiempo, ha salido el sentido común, el humor, la responsabilidad, los límites, y luego vemos que nuestra realidad, nuestro día a día, pues tenemos las horas que tenemos y nos falta tiempo, pero... Pero es cuestión de tiempo también porque nos complicamos mucho la vida. Claro, claro, es cuestión de prioridades, ¿no? ¿Dónde quieres invertir tu tiempo? O sea, a veces no está, no está en los hijos tu tiempo, ¿eh? O sea, tú igual estás pagando para que otros con su tiempo, ¿no?, les pues tengan la extraescolar, el chino, el no sé qué, pero luego, ¿y tu tiempo? Bueno, nada, solo lanzo esto. No sé si lo estoy diciendo bien o se entiende que nos falta tiempo. Sí, a ver, el tema del tiempo es también otro gran generador de culpabilidad. No les dedico tiempo, no quiero estar más tiempo. Y es verdad que hoy, sobre todo las madres, pues trabajamos y no se pueden estar tanto como querrían, ¿no? Pero yo he leído, hay estadísticas que nunca los niños han pasado tanto tiempo con sus padres. O sea, yo creo que ahora se hacen mucho más caso a los hijos. Lo que pasa es que el tiempo, un poco, tiene que siempre ser haciendo algo, ¿no? Haciendo una actividad, porque este horror vacuis de estar una tarde de sábado en casa existe, ¿no? Entonces, yo creo que no, más que cuestión de tiempo, que es verdad, ¿eh?, que hay gente que trabaja mucho y no puede estar como quisiera con sus hijos, es una cuestión de calidad y de pausa, ¿no? De un tiempo un poco tranquilo, porque irte a un centro comercial a pasar la tarde el sábado, yo casi, no, o al IKEA, el IKEA es para hacer un experimento sociológico, los niños pobres en el IKEA, lloran, es horrible, pues no, de verdad. Pero bueno, es un gran generador de culpa y de ansiedad. Sí, sobre todo porque, a ver, también hay muchos padres que salen de su casa a las 8 de la mañana y llegan a las 8 de la tarde. Entonces, a ver, qué fem. El tema de la conciliación es una cuenta pendiente que nos tendría... De toda la sociedad. De toda la sociedad, y eso es un desastre, pero... Bueno, ahí tenemos que ponernos todos a una, pero bueno, cuesta mucho, cuesta mucho. Hola, buenas tardes. Trabajo como policía de antidisturbios y una cosa que impacta mucho, que van muchos niños a manifestaciones. No sé qué opináis vosotros. Bueno, has abierto un melón. Es que la verdad es como que ya están... Has abierto un gran... A ver, yo he alucinado. Están como, no sé, ya que se generan ya con unos cánticos hacia otra sociedad, ya sea de un sitio a otro, desde pequeñitos y no sé, me impacta mucho verlos allí, gritando contra otros pueblos, o de uno y de otro, ¿eh? Y digo, hostia, no sé cómo entrarías unos niños ya de 6 años con una bandera, una ideología. Vale, llevar a niños pequeños sí. A... Yo creo que según... Otro melón. Yo pensaba que te referías al tema de la falta de respeto a la autoridad, ¿no? O sea que entre otros, que, sí, pero... O sea que sí. A ver, yo creo que los niños tienen que saber qué pasa en la política, ya hay que explicarles, pero no hay que ni adoctrinar, y yo creo que hay sitios que no tienen que estar. Hay sitios que puede haber peligro, pueden haber cargas, pueden haber fuegos y no hace falta llevar al niño, ¿no? Puedes irte a una manifestación contra la guerra de Irak, pues quizás es un buen sitio, pero según dónde yo creo que es un exceso. Pero de nuevo es esto que tengo que llevar al niño a todas partes y poner la foto con la bandera. Mi niño es... Sí.
y hay mucha violencia verbal en las manifestaciones. Yeah. Siempre se grita contra otro. Es necesario. Es muy feo, sí. Y ese niño ya va a crecer con una idea sobre otra persona o otro pueblo que quizá no la ha vivido. Sí, sí. Bueno, solo es eso. Te entiendo. A mí me impacta un poco. Impacta, pero bueno, también hay un poco esta idea de que yo sigo con mi vida. A mí me hace gracia muchos padres que dicen, no, yo tengo hijos, pero yo sigo saliendo de noche, me los llevo. Pues no, cuando tienes hijos no pasa nada, ya saldrás. Además, aquí es un país que podemos salir, la gente tiene 60 y sigue saliendo, ¿no? Pero es esta cosa de hacerlo todo, aunque tenga hijos, que yo creo que hay lugares que son más adecuados para un niño pequeño que otros, y más si hay esta violencia que me explicas. Vale, insultos solo ya del minuto uno. Hurroros. Bueno, gracias. Gracias a ti. Tenemos tiempo para dos preguntas más. ¿Quién se anima? Sí, gracias. Ay. Hola. Enhorabuena. Hola, gracias. Bueno, soy madre de dos hijos, espero el tercero. Bueno. Aquí no formo parte de esta media de 1,6 hijos por familia. Pero ya has superado ya. ¿Sí? 1,2 de ahora. 1,2. Es increíble. 1,23. Y bueno, sí que habláis de hiperpadres, pero yo me considero una madre tranquila y relajada, la verdad. Y también por ese motivo me animo y me querría un cuarto porque me encanta estar con mis hijos, me lo paso muy bien. Pero sí que veo que en el colegio, por ejemplo, pensando en cuando yo era pequeña, es decir, mi hijo es el mayor, está en primero de primaria y nació en diciembre. Y esto hace pues, que siempre esté en la cola, ¿no? Cuando estaba en parvulario era logopeda, ¿no? Pues que tenía que ir al logopeda. Yo pensaba, a ver, mi hijo ya hablará. Sí. ¿No? O sea, a mí no me preocupaba. Mi madre es logopeda. Y decía, a mí, no sé, no... Yo creo que no hace falta que vaya logopeda. Entonces, a mi madre dije, bueno, es el momento de la abuela, ¿no? La abuela logopeda que se lleva al niño, perfecto. Pero como que te estresas, ¿no? Y yo relajadísima. Ahora está en primaria y es que tiene que leer. Sí. ¿No? Y tiene que leer. Y son muy pesados. O sea, yo estoy encantada con el colegio, pero dices, oye, yo... Pues todavía que está en primaria, que hay colegios que ya a los 3 años ya los enchufan a leer. Es decir, que a lo mejor tú eres un padre, madre estresado, te estresan. Yo soy relajada y, bueno, yo hago lo que me dicen, ¿no? Pero dices, ¿hace falta realmente? No, de hecho, la lectoescritura precoz es una de las principales fuentes de ansiedad infantil, porque hay esta moda de la estimulación precoz. Y entonces los ponen a aprender a leer cuando son muy pequeños y el tema de leer es un tema cerebral, neurológico. Hay unas áreas del cerebro que se llaman de Wernicke o una cosa así, ahora no sé si lo digo, que se conectan entre los 6 y los 7 años. Y si te fijas, cuando aprenden ya, en 15 días, ¿no? Si tú les obligas por estatus, porque no tiene nada más que es una cuestión de decir, ay, al meu nen ya sabe llegir y tiene 4, por ejemplo, ¿no? Si les obligas y muchas escuelas se meten en esta rueda, les creas mucha ansiedad. Bueno, de hecho, les cuesta mucho. Llegó incluso en P5 a decirme, mamá, nunca voy a leer. Pobre. Y claro, y yo soy creativa, soy diseñadora y creo que es más importante que le encanta pintar, que se pase el día pintando o que le guste la música, ¿no? Y que lo potencie si es que le gusta a él. Y eso que potencia ahora, no que se ponga a leer una enciclopedia, sí. Entiéndeme. ¿No? Hay mucha presión y hay mucha competencia y está ahí y de verdad que es un tema de madurez. Hay niños que aprenden antes y como siempre hay excepciones, pero es un tema de madurez cerebral y cuando se conecta aprendes enseguida. No te angusties, pero no, hay gente que se angustia. Claro, yo no me angustio, pero claro, sí que a mi hijo le crean estas sensaciones, sí, sí. ¿No? Entonces es como... En todo caso, siempre te cabe la posibilidad de una mentira piadosa a la profe cuando te diga, ¿y leéis en casa todos los días? Tú lo dices, la verdad que sí. No, y lo hacemos. Y no lo haces. No, y es verdad. Haces es cuando vas al súper, pues le dices, ¿qué pone pero aquí? Y empieza tú. A leer, ahora sí. Mazarrones. Claro. Ya está. Ajá. Ya hemos leído. A ver, si vas al colegio, aprendes a leer. Sí. Es como cuando les da la angustia de que no caminan. ¿Te acuerdas? Uy, no camina. Yo no conozco a nadie que no camine. Que no tiene una enfermedad. No le salen los dientes. Al final, o que no le salen los dientes. Sí, otra. Sí. Una angustia. Ay, porque el vecino le han salido. Bueno, creo que quedaba para una pregunta. Sí, quedaba una más. Y ya terminamos. ¿Se anima alguien? ¿No? ¿Ya está entonces? ¿Ya está?
Bueno, bueno pues aquí lo dejamos. Mil gracias por vuestra atención, de verdad. Ha sido un placer. Gracias a ti. Gracias. Gracias, Olga. A ti. Hemos estado súper bien. Yo creo que sí.